Més que el premi a una trajectòria, crec que m'agradaria que tenies que rebre el premi Revelació. Però rebre el premi amb el nom d'un amic i amb tot el que aquest amic, company, ha significat i segueix significant encara després de 13 anys d'haver-nos deixat, és quelcom de emocionant i francament em trobo molt bé. València té moltes virtuts, a part de ser una terra meravellosament sensual, sensible i lúdica, és que et fa sentir com a part d'ella sempre. I com diu un amic meu, és que t'hi trobes bé. T'hi trobes bé dintre, t'hi trobes bé amb ella. I aquesta nit m'hi trobo molt bé enmig d'una gent que en unes condicions força desfavorables, molts joves, alguns d'ells, no tan joves d'altres, segueixin fent cançó amb la nostra llengua comú. Deia Rovira que ell parlava català a la manera de València. I quan els blaveros, en èpoques més complicades, em furgaven i em demanaven sobre aquesta història, si no els deia, que jo parlava valencià a la manera de Barcelona. Moltes gràcies.